Bon dia. Ui. On anem? Anem cap a França. Estem a la Jonquera, ja. És una mica de caravana. Que anem a veure coses. Narbona. Narbona. Primera parada, Narbona. I Perpinyà, i per la zona d'allà. A veure què trobem. Per fi hem arribat a Narbona, al cap de no sé quantes hores de caravana i accidents. I el primer que hem fet ha sigut dinar. Bueno, estem passejant aquí pel centre. Hem entrat a l'Ajuntament, hem entrat per aquí baix. Està xulo l'Ajuntament. Menys aquest raconet. Hem anat a la catedral sense esperar-nos res i no està mal. És bastant alta, fosca, però ja m'agrada també. Uns vitralls molt grans. La catedral inacabada de Narbona. I per tots aquells que es pregunteu si hem vingut al Gran Buffet o si anirem, doncs no, la resposta és no anirem. Dia 2. Estem congelades al cotxe. Efectivament. Correcte. Avui el dia serà una mica tranquil. Per què? Pues perquè no sabem què fer gaire. Narbona ens la vam veure en 2 hores. I avui anem a veure unes salines que no sé jo si veurem gaire rosa amb aquests núvols, que teòricament tenen com tonalitats roses. Després anem a veure el poble de Gruissant, que no dormim, però dormim a les afores, i el poble doncs, té un casc antic, jo crec que maco, i també anem a passejar pel Parc Natural. Acabarem congelades? Segurament. I llavors no tenim més a fer, però com que tindrem fred, jo crec que podem tornar ràpid a l'apartament. Vale. A veure, el sol és una merda perquè ni surt ni s'acaba d'anar. Llavors, com es veu? Malament. Però, bueno, diríeu que és rosa. Doncs jo ara mateix a la pantalla no ho veig perquè està tot reflexat amb el sol. Però a simple vista sí que es veu. He trobat al museu que deien que estava tan bé, que t'explicava tot molt bé, cutre, la veritat, Vull dir, 2 sales així fosques, que sembla un vagabundo. Jo no sé si recollien serà així, però jo crec que no. Espero que no. I això és el museu, espectacular, fenomenal, per entendre com recollien la sal. Sí, clar, vull dir, no sé, Jo vaig llegir una cosa, que aquella gent no li tenia zero expectatives, i he tingut una expectativa molt alta i això ha sigut una merda molt gran. Crec que el millor... El més xulo és el mapa. Sí, està guai. I la visita ha de ser guiada sí o sí. Creiem que si no anirem per un caminet del costat a veure què... Hem decidit caminar per de la carretera i clar, no pots entrar perquè tenen aquí un canal, però això aquí sembla un món distòpic, tot ple de màquines, però hem arribat a un lloc que suposo que encara hi ha més salines. I aquí hem trobat... Són flamencs. Bueno, creiem, no ho sabem del tot. No sé si es veu, però les pedres estan plenes de sal i brillen totes. Bueno, aquí està el Museu de la Sal, aquest, que és una estafa molt gran.
i que si vols caminar per dintre, però es veu que només es pot fer amb una visita guiada, però nosaltres hem agafat la carretera, hem anat caminant xin per aquí i millor. Mira, hi ha gent que ens segueix i gratis. Hem vist això flamencs, llavors hi ha un punt que hi ha com un mirador, bueno, com un passeig que pots caminar cap allà al final fins a arribar a la punta i es veien més ocellets i una mica també d'algun lloc rosa, està bé. I aquí la família unida. On estem? A Gruissant. A Gruissant. No sabem si es pronuncia així, però l'hem batejat Gruissant. Sortit de l'església, que sorprenentment m'ha sorprès per bé, està guai. I hem anat a les ruïnes del Chateau. Hem vingut a veure més flamencs, però crec que no es veuen. Aquí n'hi ha una mica de fred. És que fa molt d'aire. Aquí està el poble. Estàvem aquí fa un moment, aquí dalt. Hem aparcat aquí per venir a veure flamencs, l'anar fent fotos. I ara quin és el plan? Pues com que fa fred i ja està més o menys el que volíem fer avui, no ens volíem estressar, ara anem a l'habitació. Bon matí, dia 3. Bon dia. Que anem a l'Esomile, o com se digui al poble, segona sortida de la rotonda. Bueno, per una carretera que és la carretera de les rotondes. Segona sortida t'he dit. Ah, vale, pues No em fa cas. fem una rotonda No em fa sencera. cas? Ui! Bueno, seguiré informant. La nostra idea de dinar a aquest poble, però serà Ja que no. no, perquè clar, vull dir que volíem dinar a la 1, però és que ens podrirem esperant a trobar algo obert i a l'hora de dinar, perquè literalment no hi ha res a fer. La visita a aquest poble ha sigut una mica fail. Ara l'hivern ha estat tot mort, no hi ha ambient. O sigui, vam esperar que no hi hagués ambient, però està tot tancat. O sigui, pensant que el poble seria alguna cosa més. I no. Estem aquí. En català i tot, ens ho han donat. Que en principi, això és enmig de la muntanya, costa 5 euros l'entrada d'adult. I diu que, vull dir, tu has d'anar a buscar el bitllet, perquè tu pots venir aquí tranquil·lament sense res. I diu, a 800 metres se't demanaran el bitllet. Jo ho dubto molt. Podria haver entrat sense pagar? Segurament sí. No, resulta que aquí hi havia un senyor avorrit dintre una taquilla demanant els tíquets. I se m'ha acabat el tíquet, jo volia la meva entrada. Està molt guai! Bueno, 5 euros valen la pena. Està guai el lloc. És maco. Sí. Dia complet, avui toca Perpinyà, un dissabte a Perpinyà, perquè no hi haurà gent. Hem decidit venir. I anem al Castillet.
un museu sobre la Catalunya Nord que no està en català. Que bien! Ens ha costat la vida trobar un dinar. Hem dinat bé, O sigui, jo he dinat bé arròs i salmó. I l'Anna una hamburguesa. I ara estem menjant una crep l'últim dia, per fi. M'està començant a venir migranya, m'he passat pastilla, que no m'està fent res. Moriré, però menjaré una crep. Hem arribat... Ja està tancat. Bueno, però no vam entrar. Al Palau dels Reis de Mallorca. Hola. Estem esperant el què? No ho tenim clar. Què soparem avui? Tampoc ho tenim clar. Sobres. Avui és tot, no sé, estem assegudes a una jardinera, Vull dir, el panorama espectacular. Faran aquí el gran parell de Noel. Sembla que és com una cavalcada de Reis. Hem d'esperar mitja hora. Hem d'esperar 23 minuts. Exactament. Però tenim el cotxe aquí davant. Ara, podrem sortir? Potser no, perquè els carrers estan tallats. Ja estem tornant. I l'Anna va ocupar un poble. Posa que és un dels més bonics del Pirineu. I aparcar 45 minuts, 2 euros. Per veure això i un carrer. A veure, ja pot ser maco el carrer. No com es diu el poble? Es diu Ceret. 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 Caravana. Però segons el GPS, en 2 hores estem a casa.